La producció d'aigua de salada s'ha multiplicat per 5 en aquests darrers 6 anys i els seus efectes nocius s'afegeixen als de les 33 depuradores que aboquen l'aigua residual a la mà a través dels emissaris submarins. Aquestes són algunes de les dades que es desprenen del darrer informe Mar Balear. Afegint nutrients i matèria orgànica en el medi marí, el que produïm és que hi hagi proliferacions d'algues que fan tornar la columna d'aigua de color verdós i disminueixen la quantitat de llum que arriben als fons. Això posa en perill les plantes i la vegetació marina que viuen als fons, com podrien ser les praderies de posidònia oceànica. Per una altra banda, s'acumula matèria orgànica en el sediment, en els fons, i això produeix que hi hagi una disminució de la concentració d'oxigen, que és un element que és essencial per la vida marina, i també provoca l'augment de la concentració d'una substància tòxica, que és el sulfhídric, que s'ha vist que és perniciosa tant per als organismes com per les plantes marines. L'Agència Balear de l'Aigua n'és conscient d'aquesta problemàtica i per això ja fa feina per posar solució a l'emissari de Talamanca, Eivissa, que és la depuradora amb unes conseqüències més greus. La depuradora d'Eivissa és bastant gran, depura un cabal molt gran, i quan es va construir amb una tecnologia que semblava que era innovadora i que finalment ha sortit que no funcionava adequadament. Llavors, ara mateix depura deficientment i aboca al medi marí. El que s'ha observat també és que l'estiu passat, sense gairebé turisme, el cabal de depuració va minvar en més d'un 30%.